Pollença, un clàssic de l'estiu, va començar ahir de tarda. Rudy Fernández és la gran atracció del campus que ell mateix, amb l'ajuda de la seva germana Marta, promou cada estiu al nord de Mallorca. Prop de 200 boixos i boixes aprofitaran les vacacions de l'estiu per millorar el seu bàsquet i fer moltes altres activitats. A més, els menuts rebran visites d'estrelles del bàsquet europeu, com el menorquí Sergi Llull i la menorquina llorquina Alba Torrents. La feina es fa bé, cada vegada tenim més monitors més experimentats, cada vegada tenim més nens de fora, cada vegada tenim millor material, cada vegada va creixent, no?, aquest campus, i els nens i els pares es donen compte que és un dels millors campus d'Espanya i tenim la sort d'estar aquí a Mallorca, no? Aquest podria ser un bon resum de la temporada de Rudy Fernández amb el Real Madrid. A la Copa del Rei, Felip VI li entregava el trofeu MVP. A Madrid, a la fi aixecava l'Euroliga que se li havia resistit durant 2 anys seguits. La temporada acabava així, fa poc més de 3 setmanes, guanyant la Lliga ACB i tancant un any històric. Serà possible repetir-ho l'any que ve? Bueno, igualar-lo, bueno, cada vegada el Real Madrid ha anat creixent, no? Hem anat creixent i fins a aquest punt de guanyar 4 títols en aquesta temporada. Ha sigut un any històric. Rudy és conscient que l'èxit d'aquesta temporada motivarà molt més els rivals quan s'hagin d'enfrontar ells. Ja tots els equips volen guanyar a un equip com és el Real Madrid, però jo crec que si conservem el mateix jugador, la mateixa dinàmica que teníem aquest any, jo crec que podem seguir aconseguint títols. Una bona manera de redonir aquesta temporada històrica per Rudy Fernández seria guanyar l'Eurobàsquet des més que bé. Rudy sap que les seleccions rivals són potents i que no serà fàcil aixecar la copa. Seleccions com Itàlia, Alemanya, Sèrbia, estan considerades una de les millors d'Europa, no? I a sobre venen amb tots els jugadors possibles. De moment, Espanya no podrà disposar de Navarro i s'especula amb la renúncia de Marc Gasol. Cert que tenim baixes importants, no? però bé. Jo crec que confiant en el nostre treball i sobretot en la preparació, que pugui tot sortir bé. Un dels millors amics que ha fet Rudy en el vestidor és Sergi Llull. El menorquí ha renunciat aquest estiu a jugar a la NBA i Rudy ho interpreta així. Tots volen jugar a la NBA, però el Sergi vol jugar al Real Madrid durant molts anys, retirar-se al Real Madrid i seguir aconseguint títols, no? I és molt admirable això també. Rudy té unes setmanes per descansar a Pollença. Li aniran bé per intentar tancar una temporada màgica.